Què t'han dit? No ho entenc. Ens han dit que anem a parlar amb ells. Anem-hi. No, però, hòstia, fa un any que estem aquí vivint, en aquest càmping, que aquells de l'Estindó ens van deixar abandonats. I va, i ara hi donen la nostra parcel·la a uns xinos. A uns xinos, a més. Sí, a uns xinos. Jo no tinc res en contra dels xinos, ni els asiàtics, ni els japonesos, però, hòstia, que estem aquí vivint fa molt de temps. Anar a parlar amb ells, acabat. Sí, clar, anem a parlar amb ells, però, hòstia... ¡Esto es un infierno! ¡Esto es un infierno! ¡Apartad els mandres! No! No sisplau! Que en sortirà en Jordi! No! No puc! Ai, Charlie! Què, Charlies? Però què dius de Charlies? Charlies, xinos. Què, xinos, Charlies, xinos? Què vols dir? Charlies, que no has vist el codi militar. Platón, Charlies, o lletres alfa no sé què, Charlies, xinos, Charlies. No! No! Joel! Jordi, m'han tocat. No et moris, tio! Tinc fred. No m'abandonis, tio! Digue-li a la meva mare que sí. Què et podràs dir, Si va a l'apartament de Calafell, que agafi les bermudes blaves. No! És que a mi m'agraden. Digue-li tu, tio! No em deixis! No, Joel! No, fill de puta! Fill de puta!